Bona vesprada, avui és dimecres 20 de novembre. Sumari i comencem. La Societat Unió Musical de Sueca va retre homenatge com de costum a la patrona de la música Santa Cecília, oferint un programa de concerts diumenge al Centre Municipal Bernat i Baldoví. La novel·la Em diuen Fletxa de l'escriptor sueca Joan Carles Ventura va protagonitzar el vermut literari de diumenge a la llibreria Arts. La presentació va córrer a càrrec del periodista i escriptor Xavier Aliaga. El Consell Agrari Municipal ha fet una crida a la ciutadania a fer l'ús de l'ecoparc i dels serveis públics de recollida de residus, després que s'han detectat deixalles pel terme municipal. Bona vesprada. La Societat Unió Musical de Sueca també va celebrar diumenge passat la festivitat de Santa Cecília al Centre Municipal Bernat i Baldoví. La Societat Unió Musical de Sueca va celebrar diumenge al matí la festivitat de Santa Cecília, patrona de la música, amb un concert al Centre Municipal Bernat i Baldoví en el que van participar el cor dirigit per Juan José Coves López, l'orquestra i banda jove dirigides per Rafael Ortí Martínez i la banda simfònica sota la direcció de Fernando Parrilla Climent. El cor va interpretar Coro dei Pompieri i Caravan of Love. L'orquestra i banda jove oferiren 4 peces de compositors com Bokok, Smetana, Tchaikovsky i Glier, i finalment la banda simfònica va interpretar un pas doble de Miguel Asins Arbó, Estampes mediterrànies de Leopoldo Magenti i el bolero de Carmelo de Ferrer Ferran. D'altra banda, el president de la Societat Unió Musical, Guillermo Colechà Coves, acompanyat dels directors de l'orquestra i banda jove i la banda simfònica, van presentar les noves incorporacions juntament amb el regidor de Cultura Joan Carles Vázquez i l'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez. Un total de 25 xiquetes i xiquets han passat a formar part de la banda jove, la banda simfònica i l'orquestra jove de corda després de rebre el diploma acreditatiu. Més coses. Diumenge la llibreria Arts va acollir un vermut literari amb l'escriptor sueca Joan Carles Ventura, que va presentar el seu darrer treball, Em diuen Fletxa. Després de presentar el seu Camins dubtosos, que ha deixat bones sensacions i diferents reconeixements, l'escriptor de Sueca Joan Carles Ventura ha rebut el Premi Memorial Agustí Vehí pel seu darrer treball Em diuen Fletxa, que va presentar diumenge a la llibreria Arts. Ventura va estar acompanyat del periodista i escriptor Xavier Aliaga, que es va encarregar de fer la presentació del llibre, una novel·la negra ambientada en la ruta del bacalao, tal com ell mateix va descriure. En paraules d'Aliaga, es tracta d'un homenatge festiu i sense prejudicis a una de les branques fonamentals del gènere criminal, on Ventura aprofundeix en l'operatiu a la valenciana que tant crida l'atenció dels estudiosos del gènere a casa nostra, amb un llenguatge molt natural i expressiu,
un ús expansiu de l'humor i una utilització àgil i torrentiana dels diàlegs, beneficiats també del seu ofici com a guionista professional de la televisió des de fa un grapat d'anys. Fa una setmana l'escriptor de Sueca va ser el protagonista del grup de lectura amb la seva novel·la Camins dubtosos i el passat dia 15 va ser guardonat amb el Premi Ciutat de Torrent de narrativa juvenil pel seu text Estira el fil, Ariadna, novel·la que veurà la llum pròximament. Sens dubte, Joan Carles Ventura es troba en un excel·lent moment literari i des d'ací el felicitem pel seu treball. I ens fem ressò ara de l'avís que ha llançat el Consell Agrari Municipal a la ciutadania després de trobar deixalles pel terme. Aquestes accions condueixen a la creació d'abocadors incontrolats que sovint es transformen en autèntics femers insalubres que danyen el medi ambient i la imatge del poble. És per això que des del Consell Agrari es comunica a la població en general que procedirà a sancionar a totes aquelles persones que incomplisquen aquestes normes mínimes de convivència. També es fa una crida a la ciutadania a fer ús de l'ecoparc i dels serveis públics de recollida de deixalles de gran volum. Els recordem que tots els dilluns i dimecres de nit poden dipositar els residus voluminosos, així com les restes de poda domèstica junt al contenidor general, sense obstaculitzar la via pública. Cal avisar prèviament al telèfon gratuït 900 200 191. També poden acudir a l'ecoparc municipal de dilluns a divendres de 9 a 1:30 i de 4 a 6:30, també dissabtes de matí de 9 a 2. En cas de no complir la normativa es poden enfrontar a sancions lleus amb multes de 60 a 150 euros, infraccions greus amb sancions de 150 a 300 euros i molt greus amb multes d'entre 300 i 450 euros. Parlem ara de l'oratge. Avui tenim més núvols al cel, però poc productius. En breu començarem a tindre notícies de la important borrasca que arriba des de l'Atlàntic, que de moment només afectarà la part occidental de la península, on les precipitacions podran ser de certa entitat entre avui i demà. A nosaltres ens arribaran núvols mitjans i alts que podran deixar el cel parcialment cobert, ennuvolat en ocasions, però només de forma puntual cal esperar que registre algun ruixat dèbil. El vent de llebeig mantindrà suaus les temperatures, que avui es situaran entre els 8 i 12 graus. Demà dijous també tindrem vent del sud-oest de llebeig i pas de núvols que podrien deixar algun ruixat de més entitat a última hora del dia, però divendres la probabilitat de pluja serà major. I els informem ara que s'han posat ja a la venda les entrades per als propers espectacles culturals. D'una banda, l'espectacle de dansa València Dancing Forward i la sarsuela La Xiqueta de l'Horta. València Dancing Forward és una associació cultural sense ànim de lucre amb seu a la Pobla de Vallbona. El seu objectiu principal és realitzar una acció cultural amb grans expectatives i dues vessants. D'una banda, garantir la projecció professional de joves ballarins en formació i d'una altra, donar a conèixer la professionalització de la dansa i els seus beneficis socials a la societat valenciana. El Centre Municipal Bernat i Baldoví acull des de fa anys aquest espectacle que enguany compta amb 5 peces coreogràfiques que van des de la dansa clàssica fins a la contemporània amb l'objectiu de mostrar la versatilitat artística dels 12 ballarins nacionals i europeus de la jove companyia. València Dancing Forward 2019 tindrà lloc el pròxim divendres 29 de novembre a les 8 de la vesprada al Centre Municipal Bernat i Baldoví. Les entrades ja es poden comprar de manera anticipada en noticumi.com per 5 euros. D'altra banda, diumenge 1 de desembre a les 7 de la vesprada el Centre Municipal Bernat i Baldoví acollirà La Xiqueta de l'Horta, sarsuela a càrrec de Boira Musical. Ambientada en la plaça d'un poble valencià, conta les històries d'amor i fracassos de Nineta, filla d'un ric llaurador que regenta una tenda de roba. Les entrades també es poden comprar ja mateix en la plataforma online noticumi.com per 5 euros. I acabem així, tornarem demà dijous amb més informació local. Recorden, a partir de les 2:30. Que tinguin una bona vesprada. Adéu.